Oscar degolló a Erika aprovechando un cambio de turno en el trabajo. Set detinguts a Badalona per agressió sexual a una dona que està hospitalitzada. Corres com una xiqueta. Dad arrested for allegedly grooming daughter using her as sex slave for 9 years. No creus que hauries de ser un poc més femenina? Un hombre crema a su mujer tras ser denunciado por televisión por ser maltratada. Amb el teu germà és diferent. Ell és xic. Indignació i rebuig per la violació d'una menor amb discapacitat. Quin dia tens avui? T'ha baixat la regla? Hospitalizada tras ser agredida presuntamente por su pareja delante de sus hijos. Girlfriend killer who was out on parole arrested again for allegedly murdering new partner. Rosa per a les xiquetes i blau per als xiquets. Un de cada 5 jóvenes creu que la violència de gènere no existeix. Es necesario revertir el hechizo. Ese que borra a las mujeres de los libros de historia. De las esferas de poder de las antologías. Ese que las encierra entre 4 paredes con solo colocarles un anillo.